Bon dia. Mira, tinc un problema amb el meu gos, amb el tema dels eczemes. M'han dit que abans de fer-li la prova de les al·lèrgies que intenti canviar-li l'alimentació. Em pots ajudar? Sí, el millor seria donar-li un pinso de salmó i patata, que funcionen molt bé. Salmó i patata, dius? Sí. A veure si menjarà millor el Houdini que jo. Com has dit que es diu el gos? Houdini, és que sóc mag. Ah, pensava que l'havies anomenat així perquè quan el deixes anar s'escapa. No, és que m'ajuda a fer algun truc de màgia. Per cert, el puc venir a buscar després? Sí, no pateixis. I si no pots, te'l porto jo a casa. Genial, ostres. Això què hi fa, aquesta peixera buida aquí? Què passa, que se t'ha escapat a tu el pet? Mira, el Cui, el concurs més glamurós de Sabadell. Doncs sí que ets mag.